no sé, crec que m'ho reunits així, una alegria, a mi també un poc un mareig, una preocupació, una emoció, encara no m'aclarís massa, però perquè jo fa 22 anys, ahir va fer 22 anys, el papa em va ordenar. I per això vam triar ahir el dia que es fera públic el nomenament episcopal. I al l'endemà de l'ordenació, antes de fer la primera missa solemne en la Iglesia, vaig vindre d'ací i vaig celebrar ací en unes quantes persones una missa posant el meu sacerdoci als peus del Cristo i demanant-li que ell m'acompanyara. Jo crec que s'hi quadretonda en els moments més importants de la nostra vida, en els moments d'alegria, en els moments de pena, en els moments d'emoció, sempre mirem al Cristo, no? I d'alguna manera vaig voler que avui també, després que es fera públic el nomenament episcopal, també vindre així al Cristo, es comença una nova etapa de la meva vida i posar-me en les seues mans perquè ell m'acompanyi en el que la Iglesia demana. Bé, això és el motiu. Jo no pensava que Sant Maria este revolt, però també el dona alegria sentir-te acompanyat. Hi haurà molta gent que potser està treballant, però moltes gràcies per haver vingut i anem a començar la celebració de l'Eucaristia. I abans de començar aquesta celebració demanem-li perdó al Senyor pels nostres pecats. Yo confieso així de ningú no volia, perquè estos dies, ahir i avui, només parlar per telèfon ja he tingut prou feina, no? Però sí que m'agradaria, comunicar-vos un poc els sentiments, els pensaments que em venen al cap estos dies. Jo, fa 22 anys, vaig cantar missa, vaig recibir l'ordenació sacerdotal. Quan uno en els 23 anys recibeix l'ordenació sacerdotal, es comença un camí, i aquest camí m'ha portat primer al coll, va ser on em vaig estrenar, després al seminari, després a Roma, a la Facultat de Teologia, al Col·legi de Sant Joan de Ribera de Burjassot. D'alguna manera són feines que quan te les encomanen és capacitat per a fer, és unes feines que t'has preparat per a elles, feines que d'alguna manera entren dins de lo normal, d'allò per a que una persona en els anys de seminari s'ha preparat. I ara de sobte el ve això i uno té la sensació de que li se demana una feina que supera les seues capacitats, que supera les seues forces. Santo Tomàs diu que el bisbe és com aquell que dirigeix la barca de la Iglesia enmig de la tormenta i que té que tindre aguante i té que tindre firmea per a que la Iglesia es mantenga, perquè la Iglesia es manté per al ministeri episcopal com a successors dels apòstols. I això és una tarea que realment uno li dona la impressió de que no s'ha preparat per a ella. Uno es prepara al seminari per ser rector, uno es prepara al seminari per a portar una parròquia, per estar al front d'una parròquia. Després, als anys d'estudi en Roma, em vaig preparar per a donar classes de teologia, però en ningú moment uno s'ha preparat per a ser obispo. I sol bé, de nou, encara que n'hi havia rumors que havien arribat ja així al poble, però quan ve el ve de nou. Jo, el que voldria demanar-vos esta vesprà és que sabem que aquesta missió que la Iglesia ara demana és una missió tan gran, de tanta responsabilitat, que d'alguna manera el ministeri dels obispos té que estar sostingut per l'oració dels cristians, per l'oració dels capellans. Que quan resen, que quan estan en l'oració, que algun dia se'n recorden de mi, se
segurament ja, després de l'ordenació episcopal, sentiran el meu nom en la plegària eucarística. Això també és un moment de així ja resem per un obispo que coneguem, un obispo que ha crescut entre nosaltres, que s'ha criat, que sempre ha estat jo així vinculat al poble, perquè les faenes que m'han encomanat m'han permitit estar així temporals. Demanar-li al Senyor per que ens sostinga en aquesta nova etapa de la meva vida, és el que es demana, i demanar-li al Senyor per que la meva vida siga la vida d'un bon pastor. Sant Agustí té un sermó sobre els pastors de la Iglesia. Diu que els bons pastors són els que no s'aprofiten de les ovelles, sinó els que donen la seva vida per elles. Jo, com a obispo, tinc una responsabilitat ara més gran dins de la Iglesia, però tinc també la responsabilitat de servir en més intensitat, de donar la vida en més intensitat, de resar més per la Iglesia, de gastar-me totalment per la Iglesia i per fer el bé a les persones que es troben en el meu camí. Doncs no allargue més, perquè hi ha molta gent que estan incòmodos plantats i perquè tampoc m'havia preparat res, estic vivint els nostres moments, el que sé que en aquests moments, i anem a continuar la celebració de l'Eucaristia, també donant-li gràcies al nostre Senyor, perquè és també un motiu d'acció de gràcies. Així és. En este templo de piedras vivas que somos nosotros, oremos a Dios Padre. Por la Iglesia, la casa de Dios, que va edificándose sobre el cimiento de los apóstoles y profetas, cuya piedra angular es Cristo, roguemos al Señor. Por todas las familias que viven en condiciones penosas, roguemos al Señor. Por los que tienen la responsabilidad de buscar soluciones justas y eficaces al problema de la vivienda, roguemos al Señor. Por todos nosotros llamados a integrarnos en la construcción de la Iglesia, de nuestra parroquia, roguemos al Señor. Escucha, Señor, nuestras súplicas. Son la oración de tu Iglesia que ora en el Espíritu. En nombre de tu Hijo Jesucristo.